Les alertes estaven activades en pràcticament tot el territori, però era cap a les 6 de la vesprada quan la pobla sentia el pas de la depressió aïllada en nivells alts, l'anomenada Dana. Després d'un matí tranquil, la meteorologia adversa va deixar ruixats torrencials, fortes ratxes de vent i llamps per tot el municipi. La pobla va enregistrar una intensitat de pluja de 8 litres per metre quadrat en tan sols 10 minuts, el que serien 54 litres per metre quadrat en una hora, una intensitat molt forta. Segons l'EMET, les tempestes van transitar ràpidament, amb moviments d'oest a est. Com que no es van quedar estàtiques, gran part de la pluja va caure en poc més de mitja hora, seguint el patró típic de les precipitacions de final d'estiu, temporals breus, intensos i molt focalitzats.